El dia 15 de maig va fer un any del naixement del moviment 15M. A molts els semblava que això no duraria, però com veiem, aquí estem, amb ganes i força per seguir treballant, lluitant. Durant aquest any hem sortit al carrer per expressar la nostra ràbia contra el sistema polític i econòmic, que limita les llibertats i congela o rebaixa els salaris dels treballadors, amb l'únic objectiu de facilitar el desenvolupament del capitalisme especulatiu. Durant els darrers anys hem vist utilitzar la riquesa produïda pel nostre treball per cobrir les pèrdues dels bancs, asseguradores i fons d'inversió. Hem vist com els estats s'endeuten per transferir els nostres diners cap als especuladors. Hem assistit també al desmantellament dels drets laborals, a la privatització de la sanitat i l'educació, a la reducció dels salaris i a una reducció brutal de les polítiques socials. La nostra democràcia, ja escassament representativa, s'està debilitant. Els governs es sotmeten a les decisions dels mercats internacionals, que són les diferents institucions financeres que es beneficien amb l'especulació. Nosaltres creiem que un altre món és imprescindible. Són la majoria, el 99%, i som gent molt diferent, però les diferències no ens desvien del nostre objectiu comú. En aquest altre món... En aquest món hi ha de cabre molts mons, i sabem que conjuntament hi podem anar caminant. El 15M ha estat l'inici d'un procés d'organització autònoma, democràtica, horitzontal i assembleària que ens ha permès fer política sense intermediaris i denunciar la falsa representativitat. El 15M s'ha anat forjant durant aquest any com un moviment de persones que juntes lluiten per una transformació justa de la societat. Front la corrupció, la jerarquia, l'avarícia, l'egoisme i l'explotació. Nosaltres defensem la transparència, l'horitzontalitat, la generositat, la solidaritat i el suport mutu. Sabem que no serà fàcil canviar les coses, ja que uns pocs, aquest 1% que són els poderosos, en treuen beneficis i no se'ls deixaran prendre fàcilment, ja que és l'únic que els importa. Hem decidit organitzar-nos en assemblees de barri i de coordinació de barris, perquè ja no volem que ningú decideixi per nosaltres. Realitzem accions de lluita contra l'actual sistema polític i econòmic a través de vagues i manifestacions contra les retallades dels nostres drets i conquestes socials. I en contra la privatització de les necessitats més bàsiques, com la sanitat, l'educació, el transport i l'habitatge. Però promovem alternatives més justes i igualitàries i les duem a terme en la nostra vida mitjançant compres de proximitat, organitzant cooperatives de consum, recolzant intercanvis de temps i productes sense diners, potenciant el cultiu d'horts urbans, creant xarxes per evitar els desnonaments, donant suport i participant als col·lectius amb les persones migrades. Reivindiquem l'ús de l'espai públic per les necessitats de les persones i el reclamem per l'organització popular, perquè és el nostre espai. El nostre espai. Seguim indignades i demanem el repartiment del treball i de la riquesa. I per això ens trobeu sovint pel barri, en punts d'informació i difusió, cercaviles i rutes crítiques. Informant-nos sobre la realitat amb xerrades i documentals. Ja hem començat i no ens aturarem. No se'ns acaben les idees ni les energies. I menys encara la convicció de que un altre món és possible i imprescindible. Davant la repressió i la injustícia només ens queda la solidaritat. Ens reunim el dimecres a les 8 del vespre a la plaça dels Indignats, davant de Can Felipa. El carrer és nostre, us esperem a totes i a tots. I a totes. Assemblea Social del Poble Nou. Assemblea Social del Poble Nou. Pèrdues dels bancs, asseguradores i fons d'inversió. Hem vist... Todo el mundo se independiente.
Griten más fuerte, despiértense. Almas rebeldes, levántense. Griten más fuerte, despiértense. Agarro el micrófono hablando lo que sé. Toda realidad que parece que usted no ve. Lo que tengo es lo que ves, pero no hay problema, nada que ver. Agarro el micrófono hablando lo que sé. Toda la realidad que parece que usted no ve. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Con la cumbia reggae. Cuando digas por eso. Muchas gracias, de verdad os doy las gracias. Pero el primer juicio lo hemos ganado nosotros. El primer juicio lo ganamos nosotros. La vuelta lo dijo claro, dice, este es un contrato indefinido. Un contrato indefinido. Así que este señor se tiene que quedar en la casa, porque una vivienda es una cosa de primera necesidad. Y con familia. No se puede hacer. Que no queréis que se vea! No és solament el cas de Badajoz, sinó que hi ha més assentaments, més naus com aquesta. I el que es vol és visibilitzar, no només que viuen unes condicions de merda perquè és el que les exclou la societat, sinó que a més d'això fan el seu treball, la policia els atura, els demana la identificació. Somos humanos. No somos extraños, somos humanos, nada más. Todo el mundo es independiente. Que todo el mundo es independiente. Que todo el mundo es independiente. Almas rebeldes, levántense. Griten más fuerte, despiértense. Almas rebeldes, levántense. Griten más fuerte, comuníquense. Digo lo que veo, no tengo que pensar. Para que entiendas bien lo que pasa en la ciudad. Vas a la calle y no puedes tocar. Viene la policía, tu guitarra a secuestrar. ¿Cuál es tu problema? Digo la verdad. Digo lo que quiero, no me vas a hacer callar. Digo la inconsciencia solo sabe disparar. Digo una masacre no vas a justificar. Almas rebeldes, levántense. Digo lo que quiero, no me vas a hacer callar. Almas rebeldes, levántense. Digo la inconsciencia solo sabe disparar. Almas rebeldes, levántense. Digo una masacre no vas a justificar. Griten más fuerte, comuníquense. Diez años ya se fueron, 10 años de pasión, 10 años y la guitarra toca la misma canción. La vida empieza otra vez. La vida empieza otra vez. 10 años siempre soñando, 10 años contra el dolor, 10 años siendo inocentes, siempre buscando al amor. La vida empieza otra vez. La vida empieza otra vez. Con alegría empezamos a cantar. ¿Sabes lo que te digo? Con el universo siempre de testigo. Todas sus estrellas alumbrándonos el camino, siguiendo nuestro rumbo, cumpliendo el destino. ¿Sabes lo que te digo? Porque juntos lo vivimos, luchando, trabajando, nos hicimos muy amigos, contando día a día todo lo que vivimos, inmigrantes buscando su destino. Empieza otra vez. De Ushuaia a Bogotá, pasando por Chile, Bolivia. ¡Corre, Banquera!
Y nadie le da. ¡Yala! ¡Todo pasa de egoísta! ¡Dale algo! Perfecto. ¡Mi dinero! ¡Sí! ¡Arruinado! ¡Oh! Chorizo, estic ple de colesterol, chorizo! Menjador i les ajudes a les famílies més necessitades s'han reduït dràsticament. L'Ajuntament s'ha negat a construir una escola bressol al front marítim. Brasil! Canadá. 1000 noches y una aventura, 1000 noches y una verdad, 1000 noches y una utopía, camino hacia la unidad. La vida empieza otra vez. La vida empieza otra vez. 1000 noches la carretera, 1000 noches y una misión. La ruta fiel compañera, testigo de la ilusión. La vida empieza otra vez. La vida empieza otra vez. Por eso salimos, volamos del nido, volando por el mundo, conociendo a los vecinos. Comenzó de cero, empieza ahora mismo, siempre adelante en contra del racismo, quebrando la tierra como la quiebra un sismo, soñando, saltando como si fuéramos simios, autogestionados pa' que bailen todos, pa' que bailen tus hijos. 1000 noches siempre. Frau fiscal, nacionalització de la banca, cura de les caixes d'estalvi, banca ètica, trencament amb. Que els que tenim feina treballem menys, perquè els que no tenen feina treballin més. Respostes solidàries. No podem seguir creixent. És la despesa militar. Els immigrants que no en tenen cap. Soñando contra el dolor, la vida empieza otra vez. 1000 noches siendo inocente buscando al amor, la vida empieza otra vez. 10 años, un camino y una explosión, la vida empieza otra vez. El vivir con utopía alegrando corazón, la vida empieza otra vez. Y vuelve a empezar la vuelta otra vez y otra vez, la vida empieza otra vez. Y el inmigrant soul que te acompaña donde estés, la vida empieza otra vez. La vida empieza otra vez a decirte la verdad, la vida empieza otra vez a alegrarte a ti y al mundo y a toda la humanidad. En memoria de los angelitos del Trinitown, Demi, Ike, Abdul, hasta siempre. Por más de que tu pasado no te deje ver el sol, por más de que la rutina te anestesie el corazón, por más de que en tu barrio no veas una razón para reír, piensa en vivir día a día y el futuro construir. El futuro es tuyo, el futuro es teu, el futuro es tuyo, el mustaqbal dialek, el futuro es tuyo, el futuro es teu, el futuro es tuyo, el mustaqbal dialek. Tenemos diversión, música y amistad, gente trabajadora que vive con humildad. Por la mañana silencio, por la tarde movimiento, por
la noche se descansa y vuelve el aburrimiento. El odio genera odio, el amor genera amor. Las drogas generan muerte, la humildad vivir mejor. Con la buena convivencia olvidamos el dolor. El llanto, la indiferencia, todos juntos. Teniu ganes d'actuar? De la Interbarris a l'acció. Les propostes naixen als barris, creixen a la Interbarris i maduren en accions. Junts podem, no cal que anem sempre a rebut d'altres. Penseu, plantelleu accions que necessitin de la col·laboració de la resta d'assemblees? 22 assemblees poden fer molt si es posen d'acord. Per tenir un futur d'accions hem de tenir un present de col·laboració. Coordinar-se requereix dedicació i ganes, però val la pena. Si ens comprometem, podem. Dels barris a l'acció. Aquest divendres, 25 de novembre, és el proper espai de coordinació de barris. Vine amb les propostes treballades. Soc l'Andrés, soc membre de l'Assemblea Social de Poblenou i també participo en la campanya estatal contra els centres d'internament d'estrangers. No pegáis a nadie que vive aquí. No matáis a nadie que viva aquí. No torturáis a nadie que habéis puesto aquí por la fuerza de los que les mandan. És una entitat que surt a través d'una xarxa d'entitats del que és el Poblenou, donant classes de català i castellà i altres tipus d'activitats. Hi ha un grup de dones, bueno, hi ha diferents activitats. El futuro es tuyo, el futuro es teu, el futuro es tuyo. المستقبل ديالك El futuro es tuyo, el futuro es teu, el futuro es tuyo. المستقبل ديالك. El mundo es así, el mundo está mal, porque necesitamos conciencia natural, conciencia para ti, conciencia para mí. Ese sentimiento solo se deja fluir, nada por aquí, nada por allá, políticos de menos, políticos de más, todos obedecen a una multinacional para negociar. El futuro es tuyo, el futuro es teu, el futuro es tuyo. المستقبل ديالك. El futuro